A la vall d'Albaida s'han creat uns vincles especials entre els habitants dels pobles que la formen. Allò que diuen de comarca geogràficament perfecta ho podríem afegir a l'aspecte social. Aquesta relació s'accentua al nostre institut, on acudeix alumnat de 10 centres diferents de la vall. Tot el que suposa fomentar la nostra comarca ens agrada i Manuel Sanchis Guarner, d'una forma o altra, ho va fer a través de les seues publicacions. Destaquem del llibre Els pobles valencians parlen els uns dels altres, un fragment referit a la baronia de Rugat. A Rugat hi havia un dels castells que integraven el sistema defensiu de la serra de Benicadell, el tot a la conca de la Rambla de Micena tributària del riu d'Albaida. Els pobles d'aquesta baronia de Rugat eren Ayalo de Rugat, Castelló de Rugat, dit generalment Castelló de les Gerres, i la Pobla de Rugat. Castelló i la Pobla són denominats també el duc per tal com foren domini dels ducs de Gandia. En Rugat han mort un gat, en Ayalo l'han pelat, en Montitxelvo l'han torrat i en Terrateig se l'han menjat.